Mia! Collons! Que t'hauria pogut fer mal, tio! Mia, però com t'has pogut espantar tant, si només és una careta? Tot i que escriu mai falla, eh? El seu creador, el Kevin Williamson, li haurien de fer un monument. Doncs que sàpigues que també és l'autor d'una sèrie que hauries d'aprendre bastant. Dawson Creek. Et sona? Mira, quin sentit de l'humor. Me'n torno a veure Diaris de Vampirs. Ah, Diaris de Vampirs. També és de Kevin Williamson. Wow. Puta mare, fantàstic. Stop. Ué. Ok, sí, genial. Ok.